Pint, Mallorca. Però al cap i a la fi, què més dona el que representi o quin lloc del món dibuixi? Hi ha meravelloses teories, com la de Jacobo Greenberg, que ens condueixen a la interconnexió del tot. Així que, què més dona el que pinti? He decidit creure comprovant. He decidit tocar amb les meves pròpies mans la controvèrsia. He decidit sortir de l'estudi per capbussar-me dins la veritat, sense colors ni condicionaments, sense arguments ni explicacions raonades, simplement sortint a fer una volta. Com poden seguir defensant l'economia front a la destrucció de l'hàbitat? Com poden seguir sentenciant categòricament i sense possible discussió aquest sistema? Com poden seguir defensant a les grans corporacions que fabriquen això? Com deia Bob Dylan, quantes vegades un home pot girar el cap i fingir que simplement no ho ha vist? Això, amic meu, dic jo, ni tan sols ho sap el vent. Qui o què és la verdadera pandèmia? Per què només sabem viure els extrems? Com li explico això al meu fill? Per moltes voltes que un li dona, al final, un només ho pot explicar a través de la maldat. A mi ja no me val la ignorància. Excuses, excuses, excuses i més excuses. L'efecte encoratge, també conegut com a efecte de focalisme, és un fenomen psicològic categoritzat dins del grup dels biaixos cognitius. Aquest efecte descriu la tendència de les persones a quedar-se més en la primera informació que se'ls ofereix, que influeix en la presa de decisions posteriors. Si ens diuen reiteradament que una quantitat X de fems és tolerable, tenim tendència a regular la nostra pròpia estimació segons aquesta quantitat X. Però, i si dita quantitat és una estimació desmesurada? Tom Phillips, autor d'Humanos, ens explica que hi ha una cosa anomenada biaix de selecció suport, que, bàsicament, suposa que, un cop ens hem embarcat en determinada línia d'actuació, ens aferram a la idea que la nostra decisió ha estat la correcta com un mariner en perill d'ofegar-se, s'aferra a un tauló. Probablement per això ens costi tant fer marxa enrere amb aquest i molt d'altres temes. No poden consentir estar equivocats o reconèixer el nostre error.
Abans deia, com li explicaré al meu fill? Com li explicaré que degut a la nostra curtor, ell rebrà un entorn més decadent, malferit, i que tot plegat afectarà la seva vida. I sí, per culpa nostra. Fill meu, per ventura ara no entendràs moltes de les coses que està fent ton pare, però algun dia sabràs que les faig per tu.